Estret Prats. Estem vinculats a un grup de la Universitat de Barcelona. I nosaltres, com a enginyers industrials i persones de diverses coses, estem dedicats al patrimoni industrial, a la salvaguarda del patrimoni industrial, a col·laborar en associacions, en ajuntaments, en tot el que és la tècnica, el món de la tècnica, recuperar aquesta memòria històrica, perquè tot això serveix a la gent d'ara, a la gent jove, a la gent gran que es vegi reflectida la seva vida professional i conservar-lo, que durant molts anys ha funcionat, ha estat útil. Sí, ha sigut font de riquesa. Per tant, estem en aquesta línia de... I llavors aquí l'encàrrec que tenim és fer aquest inventari. Inventari que després servirà per fer una espècie de centre d'interpretació de la tècnica, unes visites guiades, uns monitors, unes monitores que expliquin això que era i quina finalitat tenia, i els elements que hi ha a dins, cada cosa, això era això, això era l'altre, i veure una mica quina era la seva funcionalitat dintre de tota la fàbrica. Sí. Bueno, esclar, ja sabem, una fàbrica d'aquesta, de tints i acabats, i a part de la teixidura, que això era no necessitava la caldera, era per tints i acabats. Clar, sí. Doncs és l'acord, sense el vapor no es fa res. No es fa res, és vital en aquest cas. I aquí hi havia, jo dintre el que conec, era fet amb molta visió, perquè aquí hi havia, o sigui que no es perdia un quilo de vapor, no es perdia res. Sí, ja ho hem vist que hi havia una utilització molt completa del vapor. Hi havia tres línies de vapor. Hi havia una línia de 2,5 quilos, una de 7 quilos i una de 20 quilos. Que la caldera podia treballar fins a 30 quilos i quan treballava per fer electricitat treballava a 30 quilos. Però quan no treballava amb electricitat treballava només fins a 20 quilos. A 20? A 20, sí, normalment. La caldera hi havia la línia que sortia, diríem, a 20 quilos, doncs llavors tenia unes vàlvules reguladores que la mateixa vàlvula ja deixava el vapor de cada línia a la pressió que requeria. O sigui que la pèrdua de pressió es feia per una vàlvula. Es feia també d'una vàlvula. Sí, també d'unes vàlvules. Sí. Després, quan el vapor passava a través de les màquines que escalfava, es recollia amb uns condensadors i aquell vapor que es tornava aigua a 100, 120 graus, el que sigui, tornava un altre vegada cap a la caldera. La caldera anava amb un dipòsit, un recollidor, i aquest dipòsit llavors era el que servia per tornar a realimentar l'aigua que faltava a la caldera. O sigui que normalment d'un 100% de vapor només requeria un 30 o un 40% d'aigua. Tot l'altre recuperava. I recuperava, s'ha de dir, quasi 95 graus. O sigui que no hi havia pèrdues de vapor amb res. I tornava automàticament. Els diferents circuits de vapor. Tot, inclús l'aigua que recuperava tornava a anar des dels dipòsits de recuperació cap al dipòsit d'alimentar la caldera, tornava automàticament, no hi havia intervenint per res, la mà de l'home. Quan parla de la caldera, hi ha dues. Sí, la Gabe, la caldera petita. La Gabe? La Gabe, aquesta va treballar fins a l'any 60. A partir de l'any 60 ja no va treballar. Es va posar en marxa la Babcock,
la Gàbia va quedar descartada, aquest ja no va treballar més. Es va parar. Es va parar. Es va parar als 60. L'any 1960-61, l'any 60 es va començar la instal·lació de la Marco. I això no va funcionar mai més, la turbina. Va funcionar, diríem, si un dia es havia de fer una reparació en la Babcock, llavors posava en marxa. Ah, s'encenia. Sí. I això hauria ser mentre, perquè la caldera petita, els cremadors es van adaptar a fuel? Sí, la caldera petita, com va venir aquí, era carbó. Era carbó. L'any 51. Sí. Aquesta caldera, el govern no la va comprar nova. No, ja ho hem vist. A Can Marquès de Vilanova. Ah, aquesta era la dada que ens faltava. Sí. L'any 50-51, quan es va fer la caldera. Quan es va fer l'edifici de la tèrmica. El Marquès era una fàbrica tèxtil? Tèxtil, sí. De Vilanova. L'any 51 es munta la Gàbia. Sí. Que és quan se fa aquest edifici. Quan es va fer l'edifici, quan es va muntar el deixances aquest, l'operador aquest, perquè després, ara tornem amb la Gàbia. La Gàbia, quan feia només vapor, diríem, per consum, doncs això no treballava. Això treballava quan anava a la turbina. Perquè la turbina, si la turbina passava vapor directe, i llavors aquell vapor anava a fora, que s'evaporés, i l'aigua calenta tornava a anar a la caldera. L'aigua que recollia d'aquí tornava a la caldera. Sí. Aquest era el procés, diríem, d'aquest. El procés d'aquest era més simple. S'utilitzava per produir, s'utilitzava l'evaporador per tornar a recuperar l'aigua calenta. Quan turbinava vapor per produir electricitat. I funcionava bé la màquina elèctrica, l'alternador que hi havia? Sí. O sigui que això que es va muntar era quan hi havia restriccions elèctriques i va fer un contracte amb FEXA i per no engegar la caldera, la màquina, 1 o 2 dies, si hi havia 2 dies de restricció, doncs, per exemple, Rockenberg no li tallava la turbina, però llavors, quan engegava la turbina, durant una setmana feia anar la turbina. Per no tenir parades i ho feien d'aquesta forma, tenien un contracte i era a canvi de quilowatts. És a dir, Rockenberg donava quilowatts a la... No. Bueno, sí que... A la xarxa. Amb el sentit. Sincronitzava amb FEXA. Amb tensió de... Amb tensió de 6.000 volts. 6.000 volts sincronitzaven. Sincronitzaven, sí. Per això baix ja tot el passadís amb tot el... L'aparatge que hi ha, i a dalt hi ha el passadís aquell que a dalt hi ha els mandos, aquests quadres, des d'allà es feia l'operació. Una de la turbina anava regulant la velocitat perquè els períodes, la freqüència se sincronitzés el voltatge, hi havia dos bombilles que havies de buscar ben bé el punt que s'apagaven per acoplar. Sincronitzaven a 6.000. Sí, que tot aquell embarrat ja es veu que és de 6.000. Sí, tot allà de 6.000. Allà hi havia el transformador a l'esquerra, que ara no hi és el transformador, devia ser a 220. No, aquell que hi havia a l'esquerra, aquell era d'alimentació de la xarxa de Rockenberg interna. El que hi havia de 6.000 era el que van comprar, que venia amb la turbina, anava a 525 volts. La turbina feia corrent 525 volts i la transformava a 6.000. Llavors aquests 6.000 anaven a parar... Llavors aquests 6.000 anaven a una sèrie de transformadors repartits a dintre de l'empresa i allà es transformava a 220 i a 380 segons
les seccions que hi havia dintre de la... Perquè a dintre de la fàbrica hi havia 2, 3, 4, 5... Hi havia 5 i a l'última hora hi havia 6 llocs de distribució. 6 transformadors. 6 transformadors. De 6.000 a 200.000 o 380. Sí. Fins 127 o 380 a 220. S'alimentava de la fàbrica, ja sé. Es va fer una ampliació perquè el que hi havia ja en tota la durada i va fer una alimentació directament a 25.000, 200.000. Però això ja no passava per la tècnica. Això ja estava fora. Sí, això anava directament de l'estació de FECSA a una estació de Rockcombert. Hi havia un contracte amb alta tensió. Sí. Què passa? Que quan Rockcombert va fer el contracte 6.000, eren uns temps que, no sé, hi havia molta bona relació amb FECSA i van elaborar un preu especial. I quan... 6.000. Representa que FECSA pagava la transformació de 25.000 a 6.000. Pagava la transformació? FECSA la pagava, la perdia ell. I de Rockcombert es pagava la transformació de 6.000 a la part interna. I quan va voler fer l'ampliació li van dir que no, que la de 25 a 6.000 també l'havia de pagar. Llavors per fer-la ja ho fem directament i ja no. Clar, no fer dues transformacions. Això mateix. Però ja està clar. Aquí arribava una línia, a la tècnica arribava una línia de 6.000 de FECSA, més dues línies. Dues línies de 3 per 25 mil·límetres. De 6.000. Que sintonitzava amb la generació de l'alternador de 525. Si era necessari o no era necessari. Quan era necessari. Ja hi havia dues maneres de funcionar, una o produint només energia elèctrica. Sí, que normalment l'energia elèctrica, si no fos que hi hagués una cosa externa, normalment no es produïa, perquè esclar, sortia més cara la producció pròpia. Les pèrdues de la caldera, les pèrdues tèrmiques, la màquina... Llavors ja hem vist que amb la segona caldera es va posar un motor de vapor, l'Spilli. Sí, el motor de vapor. Això quan es va fer? Més o menys, no cal entrar amb exactituds. Clar, si per allà l'any 72, 73, 73. Ja són els 70. És el motor de vapor? El motor de vapor, l'Spilli. L'Spilli. Perdó. No. Ja podem veure. Sí. És aquest motor que és com... Sí, sembla com una caixa tancada. Tres clau, 3 cilindres. 3 cilindres, que deuen estar aquí. Sí, aquí també hi entra el vapor a 30 quilos i 2 cilindres són, suposem, de 7 quilos i un és de 2 quilos i mig. I aquest vapor anava pel consum que hi havia a dins la fàbrica. O sigui que llavors també, amb aquest grup, que hi ha aquell alternador tan gran a terra, que ja donava la tensió directa de 6.000, aquella es feia la mateixa operació. Es sincronitzava amb FECSA i llavors representava que nosaltres restàvem si passàvem més vapor, restava més kilowatts de FECSA.
que gastava menys vapor. Això mateix. I llavors s'agafava més electricitat a la xarxa. Sí, perquè sempre treballaven acoplats amb flex. Sempre anàvem en paral·lel. Sempre anàvem en paral·lel. Generava 6.000 directament? 6.000 directament. Generava. Sí. 6.000. Això són és l'alternador que es veu allà baix. Era l'alternador blanc, ja... Sí. Amb la corretxa aquella. Bueno, aquella sèrie de corretxes petitones que hi ha. No va amb una sola, va amb 7 o 8. Sí. I ara sortirà. Sí, sortirà la fotografia. O sigui que aquest, perquè ho entenguem, el funcionament era que entrava 30 quilos aquí, i llavors la sortida... La sortida sortia a 7 quilos. La sortida un a 7 quilos i l'altre, dos de 7 quilos, i per tant era compatible la fabricació d'electricitat amb el funcionament de la fàbrica. I quan més vapor es estava dins la fàbrica, més quilowatts prenien. Sí, clar, perquè era... I llavors, aquesta alternadora té una història, aquesta alternadora de 6.000, ja havia anat en temps de les restriccions l'any 47 o 48, amb un motor de submarí. Variat amb un grup. Anava directament acoplat a l'eix del motor. Aquesta alternadora. I quan es va fer això... L'any 47, aquí dins la fàbrica. Dins la fàbrica. A un altre lloc. Sí. On hi havia les altres calderes? No. Allà on ara hi havia d'obres i serveis de l'Ajuntament. Allà hi havia hagut la sala de motors, que hi havia hagut 2, 3, 4, 5 motors. 5 motors per fer córrer. Amb gasoil? Amb gasoil i amb tacos d'alzina. Un motor de gas pobre. Gas pobre? Un motor de gas pobre. Déu-n'hi-do. Dos gasògens. Dos gasògens? Dos calderes altes i tacos d'alzina dintre i tacos d'alzina dintre. Sí, boscos per dir, hi havia un seny, tot això... Eren dos gasògens. Dos gasògens. Fusta d'alzina, fusta... Sí, d'alzina, tacos d'alzina. Després hi havia un bòlum, que era un motor marí. Un bòlum, motor marí. Com s'escriu? Un VOLUND. No doble V, no. ULD. Un volum. Aquest anava amb una transmissió, amb un Renault que era 144 teles. A 140? 144 teles. Aquest era de 70 cavalls, em sembla que era. 144 teles feia. Teles. Però era mecànic. Que anava amb transmissió. Aquest era mecànic. Sí. Aquest era directe, no? Sí, era per embarrar. Era per embarrar, que anava per embarrar. Aquest feia anar l'alternador. Llavors hi havia el cru, que anava aquest alternador, que anava a 220. I llavors el van transformar a 6.000. Llavors el que sí que hem vist és que l'alternador aquest porta al costat, jo suposo que l'excitatriu, que hi ha la màquina separada. No, allò era un altre alternador per fer llum. Aquell era un altre alternador per fer llum, perquè la facturació de llum era un preu. I la força era una altra. Sí, sempre es mirava d'estalviar la tela. O sigui, aquí hi havia un alternador que sortia en una sortida de 6.000 volts per a la distribució general de la fàbrica i un altre per enllumenar. L'altre per enllumenar. Carai. Estava acoplat amb ell. No està al mateix eix. No, però està a l'eix del motor aquest. I llavors hi ha unes corretxes per aquest alternador i unes altres corretxes per l'altre, que és més petit. Unes altres corretxes, aquí... Això mateix. Aquest alternador. Aquest era de llum. 125. Generava
220, 127. I 125 caberes. Sí. Doncs després ara tornem amb aquest. Sí. Llavors hi havia el de llenya. Hi havia dos gasògens. Dos gasògens. Tacos d'alzina. Sí. I això anava connectat amb... Aquest anava un motor de gas pobre. Els gasògens alimentaven amb motor de gas pobre. I aquest connectava un alternador. Un alternador també, sí. I aquest feia corrent? A 220. Directament. 3 per 220, 127. Llavors, a més, hi havia dos motors M, d'aquests de guerra. Dos motors M. GM. General Motors. Sí. Acoblats directament a l'eix amb un alternador germà d'aquest, dos, igual que aquests. Sí, bueno, cada motor amb un, dos, ja. Que anava muntat en un xassis, inclús un, i posaven rodes i el portaven al carrer amb altres fàbriques. Ja, com si fos un grup electrònic. Igual. Això és de la guerra, això. De la guerra civil. Tot això de la guerra europea. Tots aquests eren americans, Tots aquests van venir quan la guerra i llavors es van recuperar per aquí. Aquests van fer subhastes, em sembla, de material a Europa, hi havia camions. Tenien 3 o 4, hi havia de Sant Feliu, hi havia de Monistrol, tenien diversos de motors d'aquests. Aquest hi ha anat en un motor de submarí, aquest alternador gran. Llavors, la Morida va ser una història una mica rocambolesca. Hi havia vist la Guerra Mundial i va venir amb un vaixell, el van descarregar per Cadis, em sembla, a la zona franca, o Port Franc, i es veu que un submarí alemany se li va variar el seu motor, per agafar aquell se'l van posar. Llavors aquí es van enviar la variant. I com va arribar aquí no havia l'aixetada. Va venir un tècnic, un tal senyor Prat, que és molt entès amb això, i el van reconstruir tot. El van reconstruir tot. 450 cavalls que tenia. Això ha estat 2 anys, em sembla. Vam anar a fer culates noves, Això estava a la sala de motors, tocant a la carretera, a la nau que toca a la carretera. No. Allà on hi havia l'Odobres, el servei de l'Ajuntament. La nau dent de serra. Està cap a l'extrem. Sí, està a l'extrem. Allà, a la punta de la nau dent de serra, hi havia una nau auxiliar llarga, adossada a la nau dent de serra, i allà hi havia els motors. Això és allà on hi ha el pàrquing aquell de terra... Abans d'arribar al pàrquing. On t'arribava el funicular... Allà on s'acaba la muralla. Sí. S'acaba la muralla, el que era l'empresa. Sí. Això era la sala de motors. Sí. És dir que aquí on hi ha la tèrmica... Hi havia això. I allà, això havia sigut el que hi havia hagut antigament, perquè llavors, a més d'això, per la fàbrica anava, o sigui, allò que dèiem, però en un altre nau hi havia un tractor, a l'altre hi havia un motor de camió, a l'altre hi havia un altre motor, tota l'empresa anava amb ajuda de... Sí. O sigui que no estava parada perquè hi havia restriccions. Sí. Això va ser... No estava parada. Empenta, no? Sí. Al taller hi havia un motor de camió, en una altra nau hi havia una altra, la preparació hi havia una altra, tot anava. És a dir, que aquí, embarrats com les clàssiques fàbriques textils, Sí. l'embarratge és en aquest motor Mariel Volum. Sí, quan llavors hi havia... 144 Va anar al carrer a la biblioteca,
de punta a punta des de l'entrada fins al final de la nau, aquella nau que fa 150 o 180 metres, tot eren embarrats allò, tot eren embarrats. I aquests anaven en el motor marí aquest, de 70 cavalls? No, més aquests. Aquests 144 cavalls anaven aquí. Després, allà l'altra nau que anaven amb embarrat, anaven amb un tractor. I una part, mentre això anava, estava parada. Una part estava parada. Perquè no podia atendre tot. Ara, ja no podem continuar amb la tèrmica, això era seguretat. Tot ha vingut a dir d'on venia aquest autonomia, que va ser rebobinat a 6.000 volts quan havia estat funcionant a 220. I aquí també hi havia un altre alternador, que també està... L'important és que aquest motor de 3 cilindres, funciona amb vapor de 30 quilos. I la sortida del vapor, això és vapor de sortida... Sí, vapor cap a treball. Cap a la fàbrica. Aquí també. Hi ha 2 circuits, un que va a 2,5 i l'altre va a 7. I llavors el que necessitàvem de 20 quilos, aquest que normalment aquí és de 20 quilos, llavors aquest es regulava amb les vàlvules. Perquè 30 quilos era massa per entrar a la fàbrica. 30 quilos era massa. Era massa. 30 quilos era massa. Aviam, si estic errat vostè em corregeix, però una mica la concepció que jo tinc és la següent. En un moment determinat, la fàbrica té dos sistemes de funcionament. Un, quan funciona amb el tema elèctric, que la caldera va a 30 quilos i llavors es fa servir la turbina que està dalt amb la sortida cap al refrescador, cap al condensador, com vulguis. I un altre que fabricant a 20 quilos tenies, a més, una sèrie de vàlvules per tal de regular sortides a 7 i a 2,5. Quan treballem amb el Babcock, amb la caldera de 30 quilos, ja no intervé per res el condensador. Ja. Aquest només era per la gàbia. Ah, carai. Aquest era per treballar amb la turbina, per tornar a recuperar el vapor, l'aigua que passava a través de la turbina. Llavors aquell vapor es tornava amb aigua a condensar-se i a recollir l'aigua calenta. I aquella aigua, esclar, era el mateix recollir aigua a 80-90 graus que anar-la a tornar a escalfar a 20 graus. Eren unes calories que s'estalviaven. Aquest era el treball d'aquest condensador, d'aquest refrescador. No hi havia res més. Que va associat directament a la gàbia. Res més. D'aquí el vapor sempre va directament a fàbrica. I com passa a través d'aquí al revés, això és per aprofitar el vapor i de passada estalviar quilowatts. Clar, fer electricitat. O sigui, en lloc de reduir la pressió del vapor a base de vàlvules, que l'energia es perd, aquí l'energia es recuperava en forma d'energia elèctrica. Que és molt més racional fer-ho d'aquesta manera que no pas amb l'altre. És a dir que quan... Llavors tot el procés de recollida de condensats, que hem parlat primer, segueix sent el mateix. Clar, perquè és el que ja hi havia a la fàbrica. És el mateix, o sigui que aquí el vapor és aprofitat al 100%. Clar. O sigui que sí.